Crec que el teatre de la Virgueria, sobretot, és un viatge poètic i crític. Clar, la Virgueria neix d'inquietuds comunes, no? De la Isis i meves. En aquell moment, després s'hi afegeix més gent i fem créixer totes juntes la Virgueria, però la clau de tot plegat és que a nosaltres ens incomodaven tota una sèrie de coses que en aquell moment nosaltres no teníem un referent clar a l'escena barcelonina on abocar totes aquestes inquietuds. Teníem ganes això, sobretot, de fer servir el teatre per posar temes sobre la taula. Per nosaltres és una eina de transformació i de debat. Podíem fer una companyia de teatre i creiem en la idea de fer companyia i desenvolupar llenguatges diversos i entendre cada espectacle des de la seva particularitat. És a través del joc i a través de la investigació escènica que anem creant aquest llenguatge i les diferents capes que ens permeten finalment oferir aquest viatge a les persones que venen a veure l'espectacle, que la nostra intenció sempre és que entrin d'una manera i en surtin d'una altra i que en tot cas t'agradi més o menys, generi una reflexió i sobretot una mirada crítica sobre un fet sense donar respostes. No plantegem moltes respostes, nosaltres normalment tenim la nostra visió, però a mesura que anem investigant sobre qualsevol tema ens surten més preguntes que respostes i aleshores... Des de la Virgueria pensem que un dels grans problemes que hi ha és que ens han desentrenat a mirar de manera crítica. I si no hi ha mirada crítica és molt difícil canviar les coses que fins i tot ens incomoden, perquè no tenim les eines per generar aquests canvis. El fet de triar finançament ètic ve precisament d'una obra de teatre que vam fer, que es diu El pes del plom, que la vam estrenar el 2014, que parlava sobre la pregunta que ens vam fer nosaltres era qui guanya en una guerra, qui surt guanyant, per què existeixen les guerres, qui surt guanyant en una guerra. I aleshores vam arribar, evidentment, a la indústria armamentista i vam veure que la banca hi tenia molt a veure. Tota la companyia, no només la companyia estable de la Virgueria, sinó els actors que treballaven, els que encara no ho havien fet, ens vam canviar d'entitats bancàries, perquè el que vam entendre és que no podíem estar treballant i coneixent ara amb dades i coneixent la realitat a través de fundacions que fa molts anys que es dediquen a això, doncs coneixent la realitat de com funciona la banca a partir del mercat de les armes, era impossible mantenir-se a la Caixa o mantenir-se a Caixa Catalunya. Saber què fan i que t'expliquin què fan amb els diners que tots els usuaris posem allà, és que no hi ha color. Per mi no hi ha color. O sigui, era un lloc on em posava de mala hòstia i ara és un lloc on me'n vaig més contenta del que he entrat.